Hola, soc la doctora Ruiz, de l'equip de suport. Estem presentant avui el programa d'assistència telefònica als familiars dels pacients ingressats. És un projecte que neix d'una necessitat d'intentar trencar amb aquest distanciament que s'ha creat entre pacients i familiars i el que volem és intentar acompanyar aquestes famílies en aquests moments tan complicats. És un equip que està format per més de 90 metges de 12 especialitats diferents i ens dediquem a donar un suport de descàrrega de trucades als familiars per part de l'equip assistencial i també entreguem a les famílies tota una sèrie d'informació sobre els circuits, les eines, tot el que està al seu abast per intentar connectar, comunicar-se amb els seus familiars ingressats i per intentar facilitar tots els processos de fer-los arribar les seves pertinences, de fer-los arribar cartes, fotografies, tot aquest costat potser no tan mèdic però no menys important, que és el costat humà de la malaltia. Aleshores, cada tarda venim de dilluns a diumenge, venim a les plantes a informar-nos amb els metges de com estan els pacients i truquem a les famílies, detectem les situacions més complexes, les situacions familiars difícils, l'agrupació familiar que malauradament està molt present en aquests pacients i intentem, junt amb l'equip de salut mental que ens ha donat suport durant tot aquest procés i que està al nostre costat cada tarda per fer aquestes trucades, intentem pal·liar aquesta situació tan dolorosa per a les famílies i els pacients. Entre tots podrem tirar endavant.